Princesa! Blai, a on estem? En una cova subterrània. Hem caigut i no podem eixir d'ací. Ho lamento molt. Si poguera fer el conjur, Carrie, podria salvar-te. La teua ferida es curaria i de seguida podríem eixir d'ací. Ho lamento, princesa. Blai, saps una cosa? Hi ha gent que no podrà mai aprendre a usar la màgia. Però tu, almenys, saps pronunciar els conjurs. Això vol dir que tens talent. Estic segura que algun dia seràs un gran màgic, de manera que no et preocupis més per això. Vols? Princesa! Deixa de sentir llàstima per tu mateix, si vols seguir sent amic meu. Leona! Leona! No muigues! Leona! No, no! No et deixaré morir! No, no ho permetré! No! És la llum de la justícia! La màgia secreta que només els herois poden usar! Són imaginacions! Eh?